Les desigualtats, les discriminacions i les violències són alhora causa i conseqüència de sistema d'opressió de caràcter estructural que generen una dominació arbitrària com l'heteropatriarcat, el racisme o l'antigitanisme. La igualtat és, doncs, un imperatiu democràtic, perquè sense igualtat no hi ha llibertat individual o col·lectiva. I d'aquesta manera entro en el que és el tercer objectiu d'aquest govern, la transformació en clau feminista. Així doncs, l'acció del govern s'encaminarà a construir un país on valgui la pena viure, garantir els drets de les dones a viure lliures de rols imposats i d'estereotips i lliures, sobretot, de violències. La transformació feminista del país és un imperatiu democràtic i ho és per totes les administracions i poders públics. En aquest sentit, el Departament d'Igualtat i Feminismes és una estructura clau del govern que té l'encàrrec explícit de transversalitzar aquest principi d'igualtat amb totes les actuacions del govern de liderar aquesta transformació en clau feminista. Partim d'una idea de llibertat positiva, de llibertat com a no dominació, que només es pot exercir quan es fa de manera col·lectiva. I, per tant, l'acció del govern té com a objectiu l'equitat, la distribució justa dels drets, de les obligacions, de les oportunitats, dels recursos, sobre la base del reconeixement i el respecte a la diferència. Per assolir una equitat de gènere real, cal seguir dotant el país de les eines més potents per fer-ho possible. Per aquest motiu, elaborarem un avantprojecte de llei de modificació de la Llei 17/2015 d'Igualtat Efectiva de Dones i Homes. I també desplegarem una estratègia d'equitat menstrual emmarcada en una estratègia nacional per la garantia dels drets sexuals i reproductius. Com a exemple, l'accés als productes d'higiene menstrual es calcula que suposen uns 100 euros l'any per càpita per les dones. Això fa que una de cada quatre dones sovint hagi d'escollir entre comprar productes d'higiene menstrual o altres productes bàsics, i que hi hagi nenes que es vegin obligades a faltar a l'escola per aquest motiu. Recordem que l'Estat espanyol hi continua aplicant l'IVA general i no el superreduït que els correspondria com a productes de primera necessitat. D'altra banda, els productes menstruals d'un sol ús tenen un impacte ambiental important. Per tots aquests motius, volem desenvolupar unes mesures per potenciar l'equitat menstrual que enllaci les transformacions en l'àmbit feminista, verd i social que ens comprometem com a govern. El desplegament d'aquesta mesura s'iniciarà aquest mateix curs escolar. Es traduirà en la distribució gratuïta de productes sostenibles mediambientalment a centres educatius, així com d'altres col·lectius de dones en situació de vulnerabilitat, en accions formatives i d'assessorament que ampliïn la informació sobre la menstruació. Prioritzarem, doncs, l'accés a productes reutilitzables, com la copa menstrual, perquè aquests no només tenen un impacte positiu en la salut i en l'estalvi econòmic, sinó que redueixen significativament l'impacte mediambiental en residus. Però la desigualtat entre homes i dones es dona en moltíssims altres àmbits, de fet, en tots els àmbits. També en l'àmbit laboral. El treball transversal entre el Departament d'Empresa i Treball, el Departament d'Igualtat i Feminismes, ha permès dissenyar una línia específica dotada amb 21 milions d'euros per la contractació de dones víctimes de violència masclista o les que es troben en situació de discriminació per lloc de procedència, per ètnia o per religió. La violència contra les dones és un instrument d'intimidació constant del patriarcat, que suposa una greu violació dels drets humans. La seva erradicació constitueix per aquest govern una qüestió política de primer ordre. Perseguirem de manera implacable els maltractadors, els abusadors, els violadors, els vexadors i els portarem davant de la justícia. Les dones tenen els mateixos drets i deures que els homes. Per tant, a tothom se li deu respecte. Reforçarem, per tant, els serveis de la xarxa d'atenció i recuperació integral de dones en situació de violència masclista. Implementarem un nou model d'abordatge de les violències sexuals. Vetllarem per la garantia de no revictimització quan actuen els poders públics davant d'un cas de violència masclista. I desenvoluparem les eines específiques per l'abordatge de les violències en els àmbits educatiu, digital, obstètric i polític. La desigualtat també la trobem en l'àmbit de l'esport. És un lloc on la desigualtat ha estat més present, on es visualitza més. En aquest àmbit també hem de realitzar aquesta transformació en clau feminista,
aquesta legislatura ha de ser la legislatura de l'esport femení. Som una societat que ens volem lliures de masclismes i del patriarcat. Volem que l'esport femení arribi a un lloc on es mereix, que deixem de posar-li, de diferenciar-lo amb aquest adjectiu. Però per abans cal arribar a dotar-lo de les eines, dels recursos, per situar-lo al lloc on es correspon. Ho farem desenvolupant el Pla Nacional d'Impuls de l'Esport Femení en coordinació amb tots els agents esportius i institucionals. Farem dels drets humans un pilar bàsic d'aquest govern. Per això implementarem un model d'intervenció integral centrat en la víctima davant dels delictes d'odi i les discriminacions, desplegant la Llei d'Igualtat de Tracte i de No Discriminació. Combatrem les expressions i pràctiques d'odi a través de la lluita contra les notícies falses i els estigmes envers determinats grups socials i determinats col·lectius.